la inspiració ve donar d'un primer llibre que ja vaig escriure, que és de formació professional, i este és degut a la demanda que tinc de molta gent que vol fer pastes a tipus individual, de tipus més casero. Sí, el llibre en si té 12 capítols i cada un d'ells està destinat a un tipus de pasta diferent, com per exemple un serien el bescuit, l'altre serien masses escaldades, l'altre serien torrons, així diferents tipus de pastes, però totes fetes i explicades de forma senzilla perquè tot el món ho pugui fer en casa en els utensilis que en casa tingui. Té planejat publicar més obres en el futur? Bueno, ahí ho tinguem algo pendent, però de moment no vaig a dir res perquè és un poquet complicat, però sí que tinc algo pendent i m'agradaria fer alguna cosa en el futur, sí. Esta obra està destinada a qualsevol tipus de persona, tant persones que entenguen de panaderia o pastisseria com a persones que no entenguen, perquè les receptes són receptes tot antigues, receptes que feien els nostres abuelos. Per tant, en qualsevol persona que tingui qualsevol tipus de catxarro en casa es pot fer sense ningun tipus de maquinària especialitzada. Sí, n'hi ha moltes que són antigues, venen dels meus bisabuelos, venen dels meus abuelos, venen de la panaderia que teníem antigament i és un llarg procés que he fet recopilant totes les receptes antigues que he pogut.